Molt bona vesprada a tots. Ja crec que voldria no repetir-me molt, però crec que com som dels últims participants segurament repetirem molts arguments, però bueno, potser és una bona cosa repetir arguments perquè segurament són els que estem tots d'acord. Vaig a començar llegint l'article 3 de la Llei 1/2006 de 9 d'abril de sector audiovisual. Diu exactament: la Generalitat reconeix el caràcter estratègic del sector audiovisual per la seva importància social i econòmica i com a instrument de la promoció i divulgació de la cultura, història i llengua pròpies, així com per a la transmissió dels valors superiors de la Constitució i del nostre Estatut d'Autonomia. A Punt és una emissora de ràdio, de televisió i de canals digitals que dona programació autonòmica des de Vinaròs fins a Oriola. La recuperació del servei públic no va ser una tasca fàcil. Només gràcies a la dedicació i professionalitat de la plantilla es va fer possible que la societat valenciana gaudira d'uns mitjans públics en un termini rècord. Després de 7 anys treballant en aquesta situació precària, aquesta plantilla ha demostrat suficientment la seva professionalitat i competència. Crec que ha arribat l'hora de consolidar la seva situació laboral perquè puga assolir els reptes futurs. En aquest mateix sentit, cal resoldre les mancances en què va néixer aquest projecte, la primera de les quals és la falta de personal, que si en el centre de producció de Burjassot és evident, en les altres delegacions és encara més insostenible. És un problema estructural que afecta a tots els departaments. Vaig a posar un exemple del departament jurídic que només compten 2 persones per a despatxar tot el volum de tramitació legal que es genera diàriament en una empresa d'àmbit autonòmic. La falta de personal és tan greu que departaments consubstancials del servei, sense els quals no es podria emetre, com enginyers, informàtics, multimèdia, entre altres, han hagut de recórrer a personal externalitzat, amb el perill que això suposa per al servei. Hem de lluitar tots perquè les externalitzacions es limiten a les mínimament imprescindibles, per motius puntuals de la producció. Ara per ara, tots els programes els fan productores externes, com per exemple les retransmissions de festes. Les fogueres, les falles, la Madalena, es fan amb personal que no és de la plantilla de Punt. Caldria que la llei contemplara l'equiparació de les condicions laborals dels treballadors i treballadores d'empreses privades que presten els seus serveis per a la pròxima corporació. És imprescindible que l'empresa pública atorgui estabilitat laboral a la seva plantilla com al model del que seria exigible en tot el sector. D'això els altres companys han parlat també abans com a referent. Com a comitès d'empresa, no podem oblidar assenyalar que, com qualsevol altre servei públic, hauria de gaudir d'un major blindatge normatiu, fins i tot estatutari, considerant que és un sector essencial i que el dret a la informació és garantia de democràcia en la nostra societat. Servei públic de proximitat que la ciutadania demana per a informar-se preferentment, com va quedar acreditat durant, per exemple, una pandèmia, les situacions excepcionals, com danes, incendis i altres situacions d'interès. El fet que la ràdio i la televisió pública dels valencians es troba molt per davall del cost mitjà de les televisions autonòmiques a Espanya hauria de ser motiu de preocupació per a tots. Per això, des dels comitès, demanem que la nova llei reconega un pressupost que puga abastir les necessitats presents i futures, no tan sols dels mitjans públics, com també per a la indústria audiovisual valenciana. Aquesta partida pressupostària ha de garantir els recursos suficients perquè el projecte de comunicació dels valencians es puga desenvolupar de manera sòlida i sostenible. Això suposa assegurar un disseny de la plantilla ben dimensionat, tenint com a base la plantilla actual consolidada. Necessitem urgentment un augment de personal que hauria d'apropar-se als que establiren des de la Comissió d'Experts en Comunicació de les Universitats Valencianes. Si en 2016 les Corts Valencianes van votar la creació del necessari servei públic de comunicació sense cap vot en contra, en 2024, 8 anys després, la nova llei no pot fer sinó recolzar aquest servei i millorar-ho. Les societats més avançades i plurals aposten sense complexos perquè els seus mitjans públics de comunicació tinguin un paper destacat, perquè contribueixen en gran mesura a l'estat de benestar i a la millora dels sistemes democràtics. No es pot dir que més el temps? Me queda poquet, eh? Gràcies.
No es pot ajornar per més temps l'obligada i necessària aposta perquè els mitjans de comunicació públics siguin el veritable referent que la nostra societat està demanant, seguint els principis de transparència, independència, veracitat i pluralitat. És per tot això que s'ha de fugir de plantejaments a curt termini i mirar cap al futur. Les televisions autonòmiques contribueixen a promoure la cultura i la llengua de cada territori, dinamitzen la indústria audiovisual i l'economia autonòmica. Incrementar inversions en cultura millora l'ocupament, no només en llocs de treballs directes, sinó també els indirectes que es creen. Augmenta la supervivència de les empreses, genera ciutadans implicats, participatius i compromesos per a millorar la societat i fer-la créixer i evolucionar. Moltes gràcies.